La Universitat Autònoma de Massalió oferirà la diplomatura de Filologia Lapaònica. La policia local de Carme del Mar perseguirà el Top Mantra. Apple treu un nou producte, la iMac. El Desinformatiu TV fitxarà a Lionel Messi. Aquestes són les nostres notícies. Si no els agraden, en tenim unes altres. Com ja saben, a través d'altres mitjans de comunicació ha nascut un nou idioma, el lapao, que es parla a l'Aragó Oriental. Doncs, la Universitat de Massalió ofereix, en un futur, uns cursos de filologia lapaònica i estan buscant nous professors. Arrel de l'increment en la demanda de classes de lapao a l'Aragó Oriental, la Universitat Autònoma de Massalió ha decidit oferir la diplomatura de Filologia Lapaònica a partir del curs 2016-2017, de cara a formar nous professors que duguin a terme les classes i la correcció d'exàmens en aquesta llengua. L'objectiu, a més de formar els nous professors de lapao, és aconseguir personal qualificat capaç de realitzar traduccions dels textos de lapao, així com capaç de generar nova literatura en aquesta llengua. De la mateixa manera, s'establiran diferents nivells de certificació, que aniran des del nivell C de lapao al nivell C trencada, que l'obtindran aquelles persones que demostrin capacitat per corregir textos. Estem molt contents d'anunciar aquesta nova diplomatura perquè és una llarga reivindicació des de fa anys a la zona, perquè el lapao és la nostra llengua i no la llengua que es parla en les contrades del voltant, no el lapao. Ja era hora que els polítics diguessin que sí, que el lapao existeix i nosaltres volem oferir aquesta diplomatura d'aquí a 4 anys perquè tothom que vulgui aprendre bé el lapao pugui ser conscient que és nostra aquesta llengua, el lapao, per sempre. Segons ha pogut saber aquest mitjà, si la iniciativa té èxit, la Universitat Complutense de Tortosa no descarta oferir la diplomatura de Filologia Tortosina de cara al curs 2020-2021, però aquesta informació encara no ha estat del tot confirmada. Arriba l'estiu i també es repeteixen aquelles imatges de policies, Mossos d'Esquadra o Guàrdia Urbana perseguint els venedors del Top Manta. Això no succeirà a Carme del Mar, una bonica localitat costanera. Allà es perseguirà el Top Mantra. Un any més, la temporada estival arriba carregada de novetats. Si anys enrere es va posar de moda la venda il·legal de CDs i de DVDs pirates, la policia local de Carme del Mar, juntament amb els Mossos d'Esquadra, ha descobert una nova modalitat de negoci fraudulent, el Top Mantra. Durant la passada Setmana Santa es van identificar al passeig marítim de la població un grup de senegalesos que oferien la meditació a la via pública. Aquest negoci s'ha estès pels carrers i platges dels municipis costaners, malgrat que no disposen de la llicència corresponent. Diferents centres budistes de la zona van denunciar el fet a la policia, que ràpidament va iniciar la investigació. Sí, aquí l'Ajuntament de Carme, doncs som pacífics, però clar, se'ns han queixat que era un negoci il·legal i al final doncs hem hagut de prendre mesures perquè bé, és una cosa que no es pot permetre, anar contra el negoci local. I al final doncs, hem hagut d'avisar la policia i que els hi foti 2 cops de porra ben donats, vaja. De moment s'han realitzat un total de 18 detencions. Cap dels detinguts va oferir oposició al moment de la detenció, ja que es trobava força relaxat. Tot i això, la policia mantindrà l'alerta fins a final d'estiu, de cara a evitar nous rebrots d'aquest tipus de negocis. Les novetats tecnològiques també arriben al nostre desinformatiu. El gegant americà Apple, després de treure exitosos productes com l'iPhone, la seva tableta, l'iPad, el iPod de 8 GB o d'altres, ara, per als joves que fan cues interminables a les Apple Stores, han decidit treure la iMac. Sí, per seure i esperar.
El gegant de la tecnologia Apple ha tret un nou producte inspirat en les llargues cues que s'organitzen a les seves botigues cada vegada que presenten un nou producte. Es tracta de l'iMaca, una cadira plegable que incorpora auriculars i un connector per iPhone i iPad. Aquesta cadira suposa una ruptura en la línia de productes de la companyia, ja que no incorpora cap pantalla tàctil. L'usuari pot gestionar totes les funcionalitats de l'iMaca des de l'iPhone o l'iPad, de manera que qui no tingui cap d'aquests dispositius no podrà treure el màxim rendiment de la cadira. A més, el software de la cadira es podrà actualitzar a través de l'iTunes o de l'aplicació Chair App, que estarà disponible a l'iPad Store per un preu de 2,89 euros. Sí. Estem molt il·lusionats. Estem que no dormim, perquè és que és una aplicació que serà una passada. O sigui, tu t'imagines aquelles cues que es fan allà a l'Apple Store, tots amb l'iMac allí tombats i connectats i poder mirar internet i poder escoltar música, serà una passada. És que aquests tios són la canya, aquests tios tot el que fan ho peta, tio. Jo estic esperant, de fet estic aquí assegut a terra perquè no la tinc, però si no ja la tindria jo. I ara, si em permeteu, vaig a baixar-me una app. El producte que sortirà al mercat el proper mes de setembre suposarà un increment d'entre un 23 i un 28% en la facturació de la companyia, segons l'estudi realitzat per la consultora Chairs and Chows Consultants. Ja ho poden comprovar, arriba l'estiu al desinformatiu i també sobre el mercat d'estiu. Aquesta casa vol oferir un gran contracte a un gran jugador, a Lionel Messi. Ell s'encarrega de solucionar problemes al Futbol Club Barcelona. Doncs també volem que solucioni els problemes que tenim aquí, al Desinformatiu. Sobre el mercat de fitxatges, i l'equip del Desinformatiu TV no es vol quedar enrere. Segons fons oficials d'aquest programa, el Desinformatiu està preparant una gran quantitat de diners per pagar la clàusula de Lionel Messi, que és de 250 milions d'euros. L'objectiu és que l'astre argentí faci el mateix que fa el Barça, resoldre problemes, en aquest cas, problemes de guió. Davant del bloqueig de la pàgina en blanc i de la vergonya aliena que produeixen guions com el que estem llegint en aquests moments, l'equip del Desinformatiu es planteja incorporar un home capaç d'entretenir milions de persones sense haver de dir res, només tocant una pilota. President! No, què sou, de Punta Pelota? No, de Desinformatiu. Ah, així ets els meus, home. Tu segur que em vols preguntar per lo del Messi, no? Clar. Doncs mira, al final hem dit, escolta'm, saps què? Gasta-te'ls tu. El Messi aquest no val tant. I nosaltres, doncs, últimament ens trobàvem així una mica justets de guió i vam dir, calla, què fa el Barça quan té problemes? Treu el Messi i ho arregla. Doncs fem el mateix, tu. No sabem què fer? Doncs traiem aquest xiquet que dona espectacle, tu. Així cap a gastar-se'ls, que són 4 dies. En cas que el fitxatge no es pogués dur a terme, la direcció del Desinformatiu no descarta fitxar alguna opció alternativa com Cristiano Ronaldo, Neymar o Alexis, que també fa riure molt. L'humorista Pepe Reina ha quedat descartat perquè eclipsaria els components del programa. I això és tot per avui. Si volen continuar desinformats, poden llegir la premsa o mirar la televisió. Nosaltres tornarem molt aviat amb moltes més notícies.